Bon dia, xics! Anem a conèixer coses sobre el sentit de l'olfacte, d'acord? Mireu, les persones tenim cinc sentits per a obtindre informació sobre el nostre entorn, sobre les coses que tenim al nostre voltant. I el sentit que anem a descobrir avui té que veure molt amb el nas. És el sentit de l'olfacte. Les coses desprenen una olor, veritat que sí? N'hi ha vegades que és un olor molt bona, com pot ser una flor, i n'hi ha vegades que és un olor una mica desagradable i ens tapem el nas. Veritat? Molt bé, repassem. El sentit de l'olfacte utilitza el nas i amb ell percebem les olors. Doncs, xiquet, espera que no et trobes cap olor desagradable. Adeu!